Molts esplugins es van despertar poc abans de les 12 de la nit i els que encara no dormien els va costar descansar. Aquesta nit, doncs, molt calorosa, ventiladors a tope i passant calor. Un esclafit va sorprendre enmig d'una jornada que ja de per si havia estat càlida. El rècord del dia, però, es va produir minuts abans de la mitjanit, ni més ni menys que 36 graus. L'aire que entrava per les finestres d'un moment a l'altre va escalfar encara més les cases. Ho teníem obert, com sempre, feia una marinadeta fresqueta i en sec, un aire calent, com si haguessin dit, què passa, que s'ha posat foc o alguna cosa. Surto a la terrassa i no, un aire, però que cremava, vaig tancar tot ràpid i vaig engegar l'aire condicionat. El fenomen va quedar registrat d'aquesta manera a l'estació del Servei Meteorològic de Catalunya. La humitat va caure en picat poc després de les 11 de la nit i, en canvi, la temperatura en uns 60 minuts va passar de 25 graus a superar els 35. L'aire càlid es va fer notar. A mi, ja he sentit un esclavit. Les portes, res més. Doncs el vent va deixar ràfegues de fins a 65 km per hora. Els carrers es van convertir per pocs minuts en un forn. Però amb una calor, he sortit al carrer, bueno, a la finestra, una calor com si fos foc, una cosa més vista. La calor és tema de conversa habitual. A peu de carrer aquest matí, pocs recordaven haver viscut un pic de calor semblant a les 12 de la nit. Jo no ho havia vist, tinc 90 anys, però no ho havia vist mai. Al vent i als 36 graus s'hi ha de sumar un altre aspecte. Des de fa gairebé un any, a aquesta hora a l'Espluga, ja no hi ha aigua a causa de les restriccions per la sequera. Així, en totes les llars sense dipòsit, els veïns no van poder passar la calorada refrescant-se sota l'aixeta. Per sort, l'esclafit va durar poc i la temperatura ha baixat durant la matinada. Igualment, el termòmetre no ha baixat dels 20 graus en tota la nit. De fet, això no ha passat en gairebé cap localitat del Camp de Tarragona.